Ens trobem a la Torre del Pla celebrant la 9a edició de la Nit del Terror, promoguda per l'Ajuntament de Lliçà d'Amunt a través de la Regidoria de Joventut. Gràcies al voluntariat de joves i diferents entitats del municipi, com els Masvolaus i els Cicrics, portem a terme aquesta activitat d'oci de forma alternativa a altres menes d'oci coneguts en el nostre municipi. Un dels objectius també d'aquesta activitat és que els joves aprenguin a gaudir de manera diferent i sàpiguen el que és col·laborar amb el municipi. Participo aquí a la Nit del Terror i està molt bé perquè ens ho passem molt bé, és molt divertida. Jo porto ja 2 anys quasi i ha estat molt bé i m'encanta espantar la gent i és molt divertit. Per preparar tot el túnel fa gairebé un mes que portem quedant 2 dies a la setmana estudiant el guió, preparant els personatges i el decorat, saber com ho volíem fer. ¡Carne fresca! 3 palabras. Renuncia a tu apellido. No lo sé si quieres repetir. ¿Hace falta que te dé la bebida?